Ja queda ben poc per tornar a gaudir de la selecció del nostre país i és per això que avui posem ciutat en aquest seient que començarem amb aquest acte de presentació. Donar-los les gràcies per la confiança que ens han donat en poder jugar el partit de la selecció catalana. Era de justícia que aquest partit s'ha fet en altres camps d'aquí de Catalunya, de Barcelona, i que es pogués fer aquest partit aquí al camp de l'Espanyol. Per nosaltres és un orgull, és una satisfacció. És un honor, senyor president, des del primer moment que vàrem estar parlant, nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, li hem obert les portes. Ha sigut i és especial també perquè tenim una selecció catalana que és la que és. Tenim els millors, diguem-ne millors del món, els tenim a casa nostra. S'ho han treballat des de petits, han creixut en la filosofia de futbol català, han creixut en la filosofia de gent que ha ajudat, grans jugadors a casa nostra, grans entrenadors. Johan és un dels que ha format aquest futbol que tenim avui en dia, o aquesta filosofia la que tenim està implantada no en tots els terrenys, però sí en tota la mentalitat, que és voler jugar a futbol. El gran moment o el moment que s'està vivint a Catalunya. És un moment que la catalanitat, la gent, els catalans, ho intentem demostrar. Hem sortit, ho demostrem amb els colors, amb el nostre pensament, amb la forma de fer, les institucions, la gent. Si el futbol ha de ser un pas més, o el futbol és un camí, o el futbol ha de significar o ensenyar el que som aquí, doncs aquest partit també ho farem. Aquest partit és ara mateix la cita més important que té el futbol del país i el nostre esport català en general per projectar el nostre esport a nivell internacional. Per això demano que el dia 2 la gent s'impliqui, la gent vingui a l'estadi a Cornellà al Prat per demostrar que no és un simple partit de futbol amistós, sinó que és un acte de catalanitat i de reafirmació de la nostra voluntat de créixer com a poble. No es un regalo, es un equipo fortísimo, bastante fuerte, no sé si sabéis, pero hay 3 que juegan en España, hay 4 de ellos que juegan en Inglaterra y hay uno que juega con mi hijo y Oscar en Tel Aviv. Quiero decir que lo conocemos bastante bien y no es un regalo. Este es un equipo muy fuerte. A otro lado, nos gusta siempre los equipos fuertes, porque ya sabemos que el público aquí también es bastante crítico, entonces si ganamos contra un equipo flojo, tampoco nos sirve para nada. Entonces preferimos un equipo fuerte, que sabe jugar, que todo el mundo está concentrado y vemos un bien partido de fútbol. Els honors d'aquest serà el cartell.